2006. Tenim una cridada. Hola, bon dia. Amb qui parlem? Hola, bon dia. Soc Pepita Flores i vull recordar l'estrena de la pel·lícula del Senyor dels Anells, que va ser tot un èxit a l'any 2003, a la cançó Chihuahua. Doncs anem allà. Chihuahua. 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 It's the song about Chihuahua. Yeah, that's cool, alright. Chihuahua, fun. In the life without sorrow feels young. When you think about tomorrow, say yo. When you're about to freak out, just go in and shout it out loud. Chihuahua here, Chihuahua there. Everybody wants it everywhere. Sing it loud, your life can be so easy. Chihuahua, make you move. Chihuahua. Someone else wins the race. No, I gave up. Today is not my day. But then take a deep breath and say, calm down. When you're about to go crazy, turn around and feel as fresh as a daisy. Just run, because it's time to go. Have fun, let the whole world know. Chihuahua, Chihuahua here, Chihuahua there. Everybody wants it everywhere. Sing it loud, life can be so easy. Ja sabeu que podeu demanar una cançó cridant al 96-256-4810. Anem a recordar l'any 2004 i donem pas a la següent telefonada. Hola, amb qui parlo? Hola, sóc Robert i sóc astrònom i vull recordar l'any 2004 perquè vaig assistir a la boda dels actuals reis d'Espanya després de vindre de la missió Cassini, en la que vam estudiar els anells de Saturn, en la cançó Hot and Cold de Katy Perry. Som el Senyor dels Anells i els portem per a la boda. Ale, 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 que esteu boixos, fora d'ací. ¡Oh, no, no, no!
La camisa negra de Juanes. Molt bé, anem allà. Fins al pròxim programa.
Gràcies.